Bé, aquestes serien les dues despedides que hi ha. Recordant els anys 60, quan va néixer aquest esport a Califòrnia. I seria això, recordant com va tirar els Theta Boys, que va ser el primer equip que va moure aquesta modalitat. Aquest seria un mini cruiser, seria per anar tranquil·lament per Barcelona, o per on sigui. Aquest seria un cruiser molt més llarg, que també seria perfecte per anar per Barcelona. I després una altra modalitat seria el carbeig, que no és 100% bambú aquesta taula, ja té una mica de còncau, ja no és totalment plana com les altres. I són aquestes esses tan... aquestes són molt més àmplies i tal, el carbeig. I una altra modalitat, per exemple, seria el transistor, que ja són taules molt més llargues, totalment planes, llavors ja no tenen cap còncau. Són molt planes i el cos step són els passos que fan per sobre la taula. I bé, ens faltaria potser taules de downhill i tal, perquè ja no tenim altres modalitats. I això. Quieta.